Ens hem trobat aquí tots al Centre Cívic, primer de tot donar-vos la benvinguda i l'agraïment per ser aquí amb nosaltres. I avui, com ja suposo que heu rebut molts de vosaltres a casa vostra o l'hem donat personalment, vàrem considerar, després de fer la presentació de la llista, després de fer l'acte que vàrem fer dels Sons amb el president Pujol, fer una xerrada, una conferència sobre turisme aquí al Centre Cívic. Amb vosaltres en Joan Serra, l'actual regidor de Turisme i primer tinent d'alcalde, i després les dues persones que l'acompanyen, que són membres de la candidatura, que també estan molt vinculats al món del turisme. En Siqui Baile, que ja sabeu que és un empresari d'aquí de Múria Brava, molt reconegut i que treballa en diversos sectors, sectors de l'oci, sectors de lloguer d'apartaments, immobiliari, etc. I llavors la Montse Espejo, que la Montse Espejo és director de l'Hotel dels Sons. Amb ells i amb altra gent, també, és a dir, gent de la candidatura, com l'Agustí o altra gent que també han participat, han estat confeccionant una mica el que seria el programa o les propostes que Convergència i Unió té preparades per mostrar-nos durant la campanya electoral i de cara a aquesta pròxima legislatura del 2007 al 2011. El títol de la xerrada, de la conferència, hem considerat convenient anomenar-lo Consolidació i reptes de futur del model turístic. Avui dia hi ha molts models turístics. Suposo que van molt en funció del lloc, de l'indret i del moment en què ens podem trobar. L'hem començat esmentant consolidació, perquè com ja sabeu, fa anys que aquí a Castelló d'Empúries i a Múria Brava es treballen diversos vessants dins del món turístic. És, podríem dir, la principal activitat econòmica del nostre municipi i l'Ajuntament, des de fa anys, està treballant per intentar potenciar en tot allò que pugui el que seria la consolidació d'aquest model turístic. Alhora, també li hem posat reptes de futur, perquè evidentment queda feina per fer. No tot està fet, hi ha coses que estan pendents o a vegades hi ha qüestions que simplement s'han de canviar plantejaments perquè les tendències turístiques evolucionen com tot. En un moment determinat podem tenir que el turisme es mou per determinades inèrcies. Recordem els principis d'Empúria Brava, als anys 60-70, la gent pràcticament només venia per prendre el sol i posar-se vermells com llagardaixos. Això ha anat canviant amb el temps. Continua havent-hi una gran tendència al que és el turisme de sol i platja. Però la gent ha anat descobrint altres atractius i s'ha anat movent la qüestió de les vacances en funció d'aquests nous atractius. Això ha sigut una de les qüestions que ha fet que el model turístic s'hagi hagut d'anar adaptant. Una altra de les qüestions és, sobretot, el plantejament de les vacances familiars. D'uns anys cap aquí, molts sabeu que les feines canvien i, de la mateixa manera que canvien les feines, canvien les estructures familiars i alhora també canvien, podríem dir-ne, el temps dedicat a les vacances i com s'estructura el temps dedicat a les vacances. Doncs recordarem aquells moments en què les vacances es concentraven en un mes. I això ens hem donat compte tots plegats que això ha anat canviant. Ara les vacances són més vegades però més curtes, les estades. Per tant, això també fa que el model turístic s'hagi d'anar adaptant i s'hagi d'anar canviant. Jo a partir d'aquí ja plego, perquè aquí tinc els especialistes en turisme, els nostres, la nostra gent que realment està dedicada i que ha treballat amb això i coneixen molt més bé que jo, diguem-ne, el fenomen turístic i el que realment ens implica en quant a Empúria Brava, a Castelló i els aiguamolls, perquè no oblidem que també els aiguamolls forma part d'aquest model turístic, que ahir precisament teníem unes jornades, com ja sabeu, de turisme de natura. Per tant, és un turisme que està en creixement i que per tant també l'hem de tenir en compte. A partir d'aquí, doncs ja us deixo amb vosaltres, Joan, la paraula és teva. Bones tardes, bona nit, a tothom i merci per venir a la nostra xerrada. No
aquesta conferència però serà de 45. Farem una mica, des que jo vaig entrar a l'àrea de turisme ja fa 8 anys enrere, una mica dic el que era, el present i una mica també, evidentment, els reptes de futur, no? Com a model turístic. L'any 99, l'alcalde va delegar l'àrea de turisme, ens va trobar una àrea bastant desorganitzada, sense unes directrius polítiques clares i sense connexió, diguem, una cosa tan senzilla entre l'oficina de turisme del centre històric i l'oficina de turisme d'Empordà, no? Hi havia una guerra total entre les dues oficines i això, a mica en mica, ho hem anat arreglant, ho hem anat solventant i ara per ara, home, tinc que dir que l'equip de turisme és un molt bon equip, unes persones que fan la feina molt bé i molt eficientment. Ja dic, i estem tan orgullosos tant de la gent d'aquí com els d'allà, que generalment és tot un equip. Doncs com vàrem entrar, d'acord amb tot el govern, vàrem encarregar un estudi de l'empresa Educaturs, que en aquest moment, i penso que ara també, era el senyor Domènec Biosca i el seu equip, i en el que vàrem nomenar un pla estratègic, tinguem en compte que aquest pla estratègic i vàrem treballar a la FREC, a part de totes les àrees de l'Ajuntament, també molta gent de tant empreses com el que diguem els serveis públics del nostre Ajuntament. Hi podia treballar amb unes 200 persones, vam arribar a treballar durant cap a 2 mesos amb moltes taules de treball i doncs això es va també portar en el pla de direcció turístic, que és una mica la línia que hem seguit a partir d'aquí, diguem, amb unes línies, però evidentment com el turisme varia molt, sempre tens d'anar adaptant als nous sistemes. El que era clar és que a casa nostra tenim les 3 estrelles, que són la cultura, que diríem que era el centre històric, la marina amb Empordà i la natura, amb totes les seves vessants. I el que interessava és posar en valor tots els recursos turístics, tant per començar els públics i llavors també, evidentment, intentar que els privats entrin, que són realment els que tenen de fer la festa de la ciutat. A través del pla estratègic van aconseguir un pla de foment. Si no hi hagués hagut aquest pla estratègic fet, segurament no ens ho haguessin ni concedit. Doncs a partir d'aquest pla estratègic van concedir un pla de foment a 3 anys, 2004, 2005 i 2006. El 2004, com ens el van donar molt enrederit, que penso que era el mes de novembre o d'octubre, doncs ho vam invertir tot en una festa, tot allà mateix, que era el restaurant del Camp de Futbol de Programa. Tinguem en compte que ens van aconseguir que ho poguéssim fer, ho poguéssim invertir tot els vestuaris, perquè com som DTE de turisme, de centre de turisme esportiva, doncs era una raó de pes per poder-ho fer. I el 2005 també s'ha invertit en recurs turístic i el 2006 també en recurs turístic, una mica era veient amb l'explicació que hi ha alguna acció que s'ha fet important amb aquests recursos. Podem començar amb el centre històric, diguem, amb la cultura. Tinguem en compte que com vàrem entrar a l'Ajuntament, que era una mica de memòria, ja he vist el centre històric i ho veu, ara tinc un centre històric més maco, de passejar i tal. Això, de fet, és un recurs important per nosaltres també per la gent ha pintat les cases, ara ja s'hi comencen a posar una botiga més, en fi, que és un poble que es comencen a crear recursos que és el que interessa. També es va comprar en aquell temps l'Ecomuseu Fenera, mica en mica l'hem anat arreglant, ja estem a la segona fase, però el que sí és clar és que cada vegada tenim més visitants al Museu de la Fenera, també estem dintre de la Fenera, estem en el Xatí, que és la xarxa de turisme industrial de Catalunya, doncs això fa també que amb aquesta xarxa mica en mica també vagi vinguent de gent. I pensem que quan tinguem tot el de fora arreglat doncs farà molt més goig i encara convidarà molt més a la gent a entrar. La Fúria Presó, la presó medieval, també ja la tenim quasi acabada, falta el pis de dalt, de fet ara també podem, si volen posar tot el que són les pedres